Doncs jo vaig començar escalant i de cop un dia un amic meu em va comentar de venir a fer una classe de trapezi i vaig començar, vaig provar-ho i em va agradar molt. I vaig continuar el primer any anant un cop per setmana i el segon ja en vaig fer dos, fins que a poc doncs, el cos m'anava demanant més i he continuat, ara estic aquí a l'escola i endavant. O sigui, fent circ, en cada número hi ha moviments i hi ha interpretació. És un conjunt d'arts, és una tècnica que hi ha moltes arts juntes. Encara que sigui raro, jo quan estic a dalt estic supercòmode, perquè m'agrada molt el que faig i disfruto, o sigui, no tinc por. Sí que quan provo coses noves sí que hi ha un moment de que tinc por, però en general estic còmode.